En aquest vídeo parlarem d'on tenim intel·ligència artificial o IA a les nostres vides, abans d'entrar on ja l'estem veient, i on és probable que comencem a veure-la cada vegada més. Vull que facis una pausa en aquest vídeo i pensis en qualsevol lloc on creguis que la intel·ligència artificial ja està impactant en la teva vida. D'acord, ara pensem en això junts. Suposo que molts de vosaltres heu interactuat amb un telèfon intel·ligent d'algun tipus, i potser heu dit, Ei Siri, o simplement heu premut aquest botó prou temps, i llavors us pregunta què us agrada, i parles amb ell. Això és intel·ligència artificial, IA. I una vegada més, perquè és aquesta IA, sembla intel·ligent. Pot entendre el que li està demanant que faci. Pot trobar-te informació. Pot fer algunes tasques per a tu. Així que sembla intel·ligent. I definitivament no és natural. És tecnologia. Va ser feta per éssers humans. Per tant, és intel·ligència artificial. Suposo que molts de vosaltres també haureu interactuat amb dispositius de casa vostra. Podries haver dit una vegada més, Ei Siri, o Ei Alexa, o Google Home, o algun altre tipus de dispositiu, i comença a parlar amb tu i li pots preguntar, quin temps farà avui, o fins a quin punt està el sol lluny de la Terra, i una vegada més, sembla intel·ligent. És capaç d'entendre el que estàs dient, fins i tot sap quan l'estàs trucant. És un amic esgarrifós que sempre estigui escoltant. És capaç de fer tasques per a tu. És possible que vegis IA quan facis una cerca web, així que si vas a algun motor de cerca i fas una cerca d'anem a dir sabates, sovint veuràs un munt d'anuncis que apareixen primer. I després veuràs un munt de resultats de cerca. Aquests resultats no solen ser els mateixos resultats per a tothom. Es basen en el que alguna intel·ligència artificial del motor de cerca pensa que és més probable que facis clic. Ara, en futurs vídeos parlarem de com saben que és més probable que la gent faci clic, com optimitza perquè faci això. Però tens intel·ligència artificial tractant d'esbrinar què és útil per a tu. Pots mirar algun tipus d'aplicació de xarxes social, amb les quals, per cert, no recomano gastar massa temps. Diguem una aplicació com TikTok. Et mostra un canal de vídeos per a tu. Hi ha literalment una intel·ligència artificial en el fons que està tractant de mostrar-te el que és més probable que et faci fer clic. I podries dir, bé, què hi ha d'això? Em podria ser útil per entretenir-me, però també podria generar-me una addició. Simplement segueix mostrant-me les coses que està veient que altres persones com tu són propensos a seguir volem veure, i no només pot robar-te molt de temps que podries estar invertint amb els teus amics. Però també t'està mostrant anuncis, fent que vulguis coses que no necessàriament necessites. Podria mostrar-te coses que estan afectant les teves opinions, potser de manera no més constructiva, potser reforçant les opinions que ja tens, fent que sigui més difícil per a tu veure els altres punts de vista. Hem de ser molt curosos, però aquest és definitivament un lloc on estem veient la intel·ligència artificial. També ho veiem, potser hi penses. Cotxes autònoms, si ho penses. Un cotxe. Has de ser molt intel·ligent per reconèixer coses a la carretera, ser capaç de llegir senyals de carrer, etc. Però aquests cotxes tenen un munt de sensors en ells. Depenent del tipus de cotxe amb conducció autònoma en què estiguis pensant, pot ser que sigui capaç de donar sentit a les imatges i altres tipus d'entrades sensorials que té al seu voltant i fer coses que, fins fa poc, la gent hauria pensat que només un humà pot fer. Tots aquests són llocs on estem veient que la intel·ligència artificial ja afecta les nostres vides, on és probable que afecti cada vegada més a les nostres vides. Ja existeixen aplicacions amb les quals et pots fer una foto de, per exemple, una erupció que tingueu a la pell, i que us podria ajudar a diagnosticar. Podria ser un assistent d'un metge o potser en llocs on no hi ha metges ajudar-hi. Potser llegeix una radiografia o qualsevol altre tipus d'imatges per entendre el que està passant. Es podria utilitzar per crear vídeos. Molts de vosaltres heu vist vídeos que han estat creats per la IA. Heu vist imatges que han estat creades per la IA, que cada cop seran més comuns.
I veureu casos, i això és una cosa que nosaltres a l'Acadèmia Khan ens prenem molt seriosament, on podria ajudar-vos a aprendre eines com Kamigo, que tenim a l'Acadèmia Khan, on pot actuar com a tutor, no donar-vos la resposta, així que només escriuré tutoria aquí. Tutoria. No et podia donar la resposta, però t'ajudava a pensar com arribar-hi. Podria ser un entrenador d'equitació. Suposo que és una mena de tutoria. Quart d'escriptura. Podria ser l'assistent d'un professor. Podria ajudar a un professor a desenvolupar plans de classe o treballs de qualificació o escriure informes de progrés. Ho deixarem aquí. Això és simplement rascar la superfície d'on ja teniu intel·ligència artificial en la vostra vida, però potser no us adonàveu, però és bo que ho conegueu. Les AIs són útils, però cal anar amb compte amb una gran quantitat d'elles, i que afectaran les vostres vides, cada vegada més i més, en els propers anys.